Javier Llorens Alentado. Ángel Miguel Blanes. Bé, en nom de tots, moltíssimes gràcies. Ja veu que a este poble o es quedem curts o se passem. Ja com deia la cançó de Raimon, al país, a este país no s'ha ploure, si plou poc és la sequera i mai millor dit avui si plou, i si plou massa és el desastre. No va ser un desastre, ho prometem, van a ser unes festes, bones festes, que això estem tots nosaltres. El que sí que demanem en aquests moments tan difícils és la unió de tot un poble per fer aquestes festes. Una última coseta, i és que com pensem que les festes a Penàguila i la Palla acaben, voldríem fer una petició per perfil de les autoritats eclesiàstiques i municipals i volem demanar, no sé si hi ha algun representant de la societat musical, per ahí veig a Miguel Antonio, no sé si seria un favor demanar-nos que ara en acabar la processó poder fer una cercavila amb els festers del 2015 perquè d'una manera simbòlica donaria a entendre que les festes del 2015 comencen. És possible? Doncs endavant. Moltes gràcies.